El meu nom és Núria Manchó, soc metgessa d'atenció primària de l'EAP l'Ametlla de Mar al Perelló. Una de les característiques principals de la nostra especialitat, sobretot, és el seguiment longitudinal del pacient al llarg de tota la seva vida. De fet, això crec que ens porta en una situació d'avantatge, no? en el moment d'afrontar una situació tan complexa com és el càncer de mama. De fet, nosaltres estem presents en els 3 punts claus de la malaltia, en el moment de la sospita, en el moment del diagnòstic i el seguiment, sense deixar d'oblidar la prevenció. Nosaltres recomanem a les dones fer una autoexploració mamària una vegada al mes per detectar algun canvi, no? que els puguin cridar l'atenció. L'altre punt que destacaria de la prevenció és el manteniment d'uns hàbits de vida saludables i, per últim, el participar en el cribatge poblacional que es fa a les dones entre 50 i 69 anys, no? que és el fet de fer-se una mamografia cada 2 anys. En el moment en què una dona, parlo de dones pel fet que és la població majoritària, no podem oblidar que també hi ha homes que poden passar en aquest procés, sinó que una dona acudeix a la consulta i ens explica una clínica, una sintomatologia que ja ens fa cridar l'atenció, el primer que fem són 2 coses bàsiques. Per un cantó, una entrevista, preguntem què li està passant, des de quan li està passant, i preguntem pels seus antecedents, tant personals com familiars, perquè potser aquí detectem algun factor de risc que ens crida l'atenció. I d'altra banda fem una exploració clínica de les mames per detectar, per veure què és el que ella ha vist que li ha cridat l'atenció. Si amb aquestes 2 coses sí que veiem que aquí hi ha una sospita de càncer de mama, el que fem és activar tots els mecanismes per arribar a aquest diagnòstic de la manera més ràpida possible, a través de l'activació del diagnòstic ràpid de càncer. I finalment, si malauradament s'arriba al diagnòstic, juntament amb tots els altres companys d'especialitats hospitalàries que formen part d'aquest procés, participem no només d'una manera purament mèdica, com podria ser el seguiment de ferides quirúrgiques, ajust de tractament, sinó que jo crec que la part important és un seguiment emocional, perquè la dona se senti acompanyada i que sàpiga que durant tot aquest procés estarem amb ella pel que sigui. Pel futur de totes, la recerca no es pot aturar, totes som Emma.